Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu vam assistir a l'última conferència de l'Aula de Cultura. L'encarregada va ser la barcelonina Laia Molins, ballarina de claqué professional i formada a Catalunya i Estats Units. Durant la seva conferència ens va parlar sobre la història del claqué, fent un repàs dels seus inicis i la seva evolució. Per això es va acompanyar amb una sèrie de vídeos, balls en directe dels seus propis alumnes i amb ells propis. El que va ser el seu hobby es va esdevenir com a la seva professió actual i ara mateix ensenya la seva devoció als seus alumnes de Sant Celoni. Que la gent una mica sàpiga doncs, que hi ha claqué i que n'hi ha aquí també, no? Perquè de vegades potser es veu el claqué com si fos algo antic i que relaciona amb les pel·lícules de musicals, no? Moltes vegades. Però tota l'evolució que ha tingut, tots els ballarins que quasi no es coneixen, que són desconeguts, que van haver-hi, i també com ha evolucionat, i aquí a casa nostra també, no? Quina evolució ha tingut, i que la gent ho pot veure a teatres i ho pot anar a veure, diguem, mensualment. Hi ha llocs que fan claqué, vull dir, que es pot anar a veure en directe. No? L'artista també ens va explicar que la seva vida alterna la part professional i la part pedagògica del ball. L'objectiu de la Laia és interioritzar el llenguatge del claqué, el ball més popular dels anys 30 a Nord-Amèrica,